Avui és un dia molt especial perquè, a més, soc veïna del barri, però tan bé com avui no l'havia vist. És una visita amb aquesta visió d'esperança, de veure com la llum impacta a l'interior i a l'exterior de la basílica i quin missatge hi ha darrere del concepte de la llum. Han pintat en color unes plaques com si fossin els vitrells de la Sagrada Família. De diferents colors, que són com les roses de Sant Jordi, la sang del drac. De pintar no en sabia gaire i avui sembla que no sé si és que ha sigut per estar aquí, que m'ha sortit bastant bé, m'ha semblat a mi. Sí, us posaran a la Sagrada Família aquests vitralls que han fet nosaltres, a la nostra manera. El papa Francesc ens deia que tinguéssim en compte els ancians perquè ells eren la memòria viva i amb aquesta activitat artística és una manera de reivindicar tot el que ells poden aportar. La societat la té molt oblidada la gent gran. És molt important que donem visibilitat a la gent gran, que són els nostres avis, els nostres veïns. Que han sigut molt valentes de fer-ho i que suposo jo que estaran contents de veure que la gent gran també ens impliquem en moltes cosetes perquè ens fa il·lusió.